Les fotos del dia 2 no ho sé, a mi el que m'agradaria és que el dia 2, quan et despertis el dematí i posis la ràdio, doncs les ràdios diguin bon dia Catalunya, són les 7 del dematí i ja ha nascut un nou estat d'Europa. Nosaltres abans que independentistes som demòcrates, i és així. L'altre dia l'Estat es va dir, algú va dir, em sembla que era l'obertura de l'any judicial, va dir, primer la Unitat d'Espanya i després l'Estat de Dret. Això és una barbaritat. El meu sentiment i la meva convicció independentista mai m'abandonarà, mai. I crec que el primer que ens demanaria de genolls que seguíssim a l'Unió Europea seria l'estat espanyol. Primer pel que representa Catalunya per la Unió Europea, pel que representa de portador net de recursos, pel lloc estratègic on està i pel que representa un estat espanyol sense el 20% seva, de la seva riquesa. Els números són evidents, on estan més assegurades les pensions és en una Catalunya independent.